Exhibició espectacular dels Minyons de Terrassa el dia de la seva diada. Després de descarregar un 3 de 10 en folre i manilles en primera ronda, els Malves tornen a fer història en descarregar el 4 de 10 en folre i manilles, el gran gegant del món casteller. Terrassa i Sant Cugat es volquen per celebrar el Dia Universal dels Drets dels Infants. En el cas concret de Terrassa, la plaça Nova acollia una festa infantil amb diferents esplais. En concret, 5 dels esplais de dia de la ciutat organitzaven una festa infantil i reivindicativa. La celebració d'aquest Dia Universal per part dels esplais s'ha recuperat després de no fer-se en els últims 2 anys. El Terrassa Futbol Club goleja l'Europa i es posa 2 punts de la promoció d'ascens. Els agarencs s'han imposat per un clar i contundent 3-0. Amb aquests 3 punts, l'equip agarenc ocupa la 7a plaça del seu grup de tercera divisió. El proper partit serà diumenge al camp del Vilassar de Mar. Què tal? Bona tarda. Espectacular exhibició dels Minyons de Terrassa a la seva diada aquest diumenge a la plaça Vella. Els Malves van descarregar un 3 de 10 en folre i manilles i el 4 de 10 en folre i manilles. Ho van intentar amb el 2 de 8 net, però finalment va caure. Exhibició espectacular dels Minyons de Terrassa el dia de la seva 38a diada. Després de descarregar un 3 de 10 en folre i manilles en primera ronda, els Malves han fet història en descarregar el 4 de 10 en folre i manilles. El gran gegant del món casteller. És la segona vegada a la història que ho aconsegueixen. La primera va ser fa tot just un any, a la 37a diada. Una premonició de tot plegat pot haver estat la descoberta del mosaic al carrer Major en record del primer 4 de 10 que els Malves van aixecar a la plaça Vella. A la descoberta del mosaic hi han estat presents l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, el regidor de Cultura, Jordi Flores, i el president de Minyons, Cesc Poch. Després dels 2 castells de 10, a Minyons només els ha quedat la cirereta del pastís per fer la millor diada de la seva història. Ho han intentat amb el 2 de 8 net, conegut com la bèstia indomable. Finalment, el castell ha caigut i els Minyons han optat per un 3 de 9 amb folre i agulla i tancar amb un pilar de 8 amb folre i manilles. Tot i que no estava del tot bé, l'estructura, petit, però bueno, han treballat molt, han sabut treballar, l'experiència de l'any passat compta i molt, i hem pogut tornar a descarregar. Per la seva banda, les colles convidades a la diada, els capgrossos de Mataró i els castellers de Sants, també han fet molt bones actuacions i han gaudit d'un moment històric, quan els del Maresme han carregat per primera vegada la seva història el 5 de 9 amb folre. Abans ja han portat el 3 de 9 amb folre, han tancat la seva actuació amb un 4 de 8. Finalment, els castellers de Sants han portat a plaça un 3 de 9 en folre, un 4 de 9 en folre i un 5 de 8. Els Minyons de Terrassa han celebrat la vigília de la seva diada convidant la colla de Caldes de Montbui. Una actuació que en un principi s'havia de fer al Raval de Montserrat, finalment s'ha traslladat a la plaça Salvador Espriu. El canvi ha estat motivat, segons fonts de l'Ajuntament, pels llums de Nadal instal·lats al carrer. De l'actuació de la vigília de la diada, els Minyons han aportat a plaça un 3 de 9 en folre, un 4 de 9 en folre i un 5 de 8. Per la seva banda, els escaldats han descarregat sense problemes un 3 de 7, un 3 de 7 amb agulla i un 4 de 7. A la ronda de pilars, els Malves han descarregat un pilar de 7 en folre i els verds amb polla un pilar de 5. Com a sorpresa final, els Minyons han fet 12 pilars de 4. Aquesta actuació ha estat una de les moltes activitats que Minyons ha preparat per la 38a edició de la seva diada, com un ball de gralles i un correfoc. A més, Minyons i Banc de Sang han iniciat una campanya de donació de sang vinculada a aquesta diada. I els Minyons de Terrassa, com dèiem, també han nodrit els dies previs i a la mateixa jornada de la diada d'activitats no castelleres. Així, aquest diumenge tancava la seva diada amb un concert de Doctor Prats. Va ser al vespre a la plaça Didó, que presentava un ple total per escoltar les cançons del cada cop més popular grup terrassenc. En el transcurs del concert, Doctor Prats ha interpretat temes musicals dels seus discos Aham Sigà i Patates amb Peix.
Recordar també que aquest pròxim divendres, 25 de novembre, els Minyons de Terrassa es dedicaran a fer una donació conjunta de sang en una jornada especialment dedicada a la colla. A les 6 de la tarda faran un pilar al davant del banc de sang. Campanya per millorar l'ús del contenidor de rebuig a la ciutat. Aquest dissabte es feia a Terrassa un acte que s'emmarca dins la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Terrassa recicla un 30% de les escombraries i Europa demana que d'aquí a 4 anys, el 2020, sigui el doble, és a dir, el 60%. La plaça Vella ha acollit aquest dissabte l'acte Saps el que llences?, una activitat emmarcada dins la Setmana Europea de la Prevenció de Residus, promoguda per diferents organismes com l'Agència de Residus de Catalunya, la Diputació de Barcelona, el Consorci de Residus del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Terrassa, entre altres. Dues tècniques han obert les bosses d'escombraries llançades a un contenidor de rebuig del centre de Terrassa per veure els errors que es cometen en el reciclatge i demostrar que només un tant per cent molt petit del que es llença a rebuig realment hi hauria d'anar. La primera bossa analitzada ha estat una prova evident del que es pretenia demostrar. D'un quilo i mig de bossa d'escombraries, només 169 grams els pertocava anar a rebuig. En situacions com aquestes, és lògic que organismes com l'Ajuntament de Terrassa i el Consorci de Residus del Vallès Occidental busquin incrementar la xifra d'escombraries reciclades. Els objectius nostres són els mateixos que d'Europa, que de tot el país, com et deia, poder arribar entre el 50-60%. Sí, però és on tindríem que estar. O sigui, avui la campanya aquesta podrem veure precisament per què no estem amb aquests objectius. Hem d'abocar-hi més recursos, hem d'arribar més i millor a les escoles, hem d'arribar més i millor a totes les capes de la societat, a la gent gran també, que a vegades doncs, desconeix per què serveixen els contenidors. Hem d'arribar als col·lectius d'immigrants, per exemple, gent que acaba d'arribar, que en els seus països doncs, aquest sistema no existeix i, per tant, segurament tenen cert desconeixement. Actualment, el nivell de reciclats a la comarca i a Terrassa ronda el 30%, una xifra allunyada del mínim del 60% que demana Europa l'any 2020. Les campanyes per informar i conscienciar els agarencs sobre les bondats del reciclatge es mantindran per arribar a aquest objectiu. Canviem de tema. La Policia Municipal de Terrassa ha posat en marxa un programa de formació de seguretat viària per a empreses amb l'objectiu de sensibilitzar les possibles conseqüències d'un accident de trànsit. La primera de les sessions s'ha ofert als treballadors de la marca Decathlon. Els accidents de trànsit són una de les causes principals de baixa laboral. Per contra, és un dels aspectes que menys es tracta als programes de riscos laborals de les empreses. Per sensibilitzar sobre qüestions relacionades amb la seguretat viària, la Policia Municipal ha començat un nou programa formatiu per a empreses. La primera de les sessions s'ha fet aquest dilluns a la botiga d'esports de Decathlon. Hi ha diferents blocs informatius com aspectes genèrics per a conductors, elements específics per motocicletes o el binomi drogues i conducció. Les sessions s'ofereixen a treballadors i treballadores i cada empresa pot adaptar els continguts a les seves realitats. Sembla que la seguretat viària és un tema que hem detectat com oblidat o que algú pensa que ho farà una altra persona i no es fa o es toca molt poc. Llavors hem dit, bueno, doncs per què no ho toquem nosaltres, que en definitiva ho estem fent a les escoles, doncs adaptem un temari nou per a empreses, que és el que hem fet. Amb aquesta nova modalitat de formació, el cos local de policia amplia la seva oferta. Fins ara, i des de fa 26 anys, ens centrava només als centres escolars. Les sessions són gratuïtes i adaptables segons el contingut, des de les 2 fins a les 6 hores de durada. La policia municipal està contactant amb altres empreses que poden tenir interès a oferir aquest tipus de formació al seu personal. També us expliquem que Terrassa i la comarca en general s'ha volcat per celebrar el Dia Universal dels drets dels infants. La plaça Nova, en el cas concret de Terrassa, acollia una festa infantil aquest cap de setmana en diferents esplais. 5 dels esplais de dia de la ciutat han organitzat una festa infantil i reivindicativa. La ciutat de Terrassa es volca per celebrar el Dia Universal dels Drets dels Infants. Dissabte a la tarda, 5 dels esplais de dia de la ciutat
han organitzat una festa infantil i reivindicativa a la plaça Nova. Es tracta del grup de colònies de Can Anglada, l'Associació Educativa Can Palet, i els esplais, la fàbrica, Tremola, el Butarut i el Tabal. La celebració d'aquest dia universal per part dels esplais s'ha recuperat després d'estar un parell d'anys adormida. Els últims dos anys havia quedat la cosa una mica parada i no s'havia fet tanta celebració i aquest any vam voler doncs, tornar-ho a reiniciar perquè creiem que Terrassa ha de tenir una celebració d'aquest tipus, no?, en un dia com avui. La festa ha començat amb la lectura d'un manifest per reivindicar els drets dels infants i posteriorment s'ha aprofitat l'amplada de la plaça Nova per dibuixar la silueta de la figura d'un nen. Després ha començat la festa amb una xocolatada i animació infantil. Per altra banda, els esplais de Bonaire, La Fera, Farfalla i Egre s'han sumat a la festa amb una cercavila que ha sortit a les 7 de la tarda des de la rotonda de Matadepera fins a la plaça del 1er de maig. Tot plegat se suma a la representació teatral que es va fer divendres al Teatre Principal, protagonitzada pels alumnes de batxillerat d'Arts Escèniques dels instituts Torre del Palau i Viladecavalls. L'obra tenia per títol Quins drets tinc? Sant Cugat ha celebrat també el Dia Internacional dels Drets dels Infants amb la satisfacció per part de l'Ajuntament d'haver renovat l'acreditació de Ciutat Amiga de la Infància de la UNICEF i amb el compromís de seguir treballant en aquest àmbit. La renovació de l'acreditació de Ciutat Amiga de la Infància, concedida dimarts passat per UNICEF, ha marcat la celebració del Dia Internacional dels Drets dels Infants d'enguany, una jornada en què, tot i el reconeixement rebut, s'ha destacat que cal destinar més esforços per garantir que infants en situació de vulnerabilitat tinguin més oportunitats. Estan molt amatents aquells infants que per les condicions socioeconòmiques de la seva família estan perdent oportunitats. Tenen els drets bàsics garantits, però estan perdent oportunitats. Estan perdent oportunitats doncs, perquè la família de seguida doncs, ha optat per reduir les activitats extraescolars, potser no tenen un reforç acadèmic que el necessiti, no tenen aquelles activitats de lleure que fins ara tenien. La celebració, que s'ha fet aquest diumenge a la plaça de Barcelona, ha destacat que cal continuar escoltant i donant veu als infants a l'hora de donar resposta als seus drets. L'esdeveniment ha comptat amb animació, jocs infantils i la lectura del manifest del Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya. El Dia Universal dels Drets dels Infants se celebra a tot el món el 20 de novembre perquè es commemora l'aprovació de la Convenció sobre els Drets de l'Infant que Nacions Unides va fer l'any 1989. El sopar solidari d'Oncolliga ha recollit aquest any més de 17.000 euros, dels que uns 5.000 corresponen a donatius de la Fila Zero. La 24a edició d'aquest acte es va celebrar el passat divendres i va ser de nou un èxit de convocatòria. Va comptar amb l'assistència de 522 persones. Ha estat organitzat per la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica, Oncolliga. Els diners aconseguits serviran per finançar una part de les tasques i activitats que la Fundació d'Ajuda Oncològica realitza durant tot l'any. El sopar solidari d'Oncolliga és un dels més multitudinaris d'aquest tipus que s'organitzen a Terrassa i és la segona acció més important de la Fundació després de la col·lecta contra el càncer que es fa el mes de maig. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de diversos membres de la corporació local, ha participat en aquesta edició del sopar solidari contra el càncer d'Oncolliga. També us expliquem que Terrassa ha obert les portes del coneixement científic durant la Setmana de la Ciència. El NECTEC ha acollit una jornada de 4 hores on s'ha revisat el passat, el present i el futur de la recerca científica amb 4 doctors. Terrassa s'adhereix a la Setmana de la Ciència parlant de la història de la recerca científica en un acte a l'Auditori del Museu de la Ciència que ha portat per títol Passat, present i futur de la recerca científica. Des de les 10 del matí de dissabte i fins a les 2 de la tarda, els assistents s'han introduït en el món de la ciència en temes com la física quàntica, l'astronomia d'ones gravitatòries, motors moleculars i la combinació d'humans i tecnologia, els cíborgs. Precisament aquesta última ponència l'ha donada el doctor Antoni Hernández Fernández, professor a l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa i a la Universitat Politècnica de Catalunya. Per ell, la ciència s'ha de fomentar a les escoles. Fomentar les vocacions científiques. I jo diria que una cosa de vegades més rellevant que és que no es perdin, vull dir, gent que té ganes d'estudiar ciències i tecnologia, doncs que no es perdi pel camí. De vegades no és motivar, sinó no desmotivar la nostra funció. Això és una mica dur, però és així. L'objectiu de la jornada ha estat retornar a la societat la feina que es fa cada dia
en els diferents centres universitaris i d'investigació de Terrassa. Tot aquest coneixement, tota aquesta recerca, aquelles coses que es comenten a les aules o en espais científics, doncs es puguin comentar en base a diguem-ne, àgores més obertes, no? I pretenem això, divulgació, fer aquesta divulgació científica envers la ciutadania, portant doncs, personalitats professionals doncs, destacables perquè puguin aproximar-se, no? Perquè puguin aproximar-se des d'aquesta base del coneixement a la ciutadania. A l'acte hi han assistit una cinquantena de persones. El Terrassa Futbol Club s'ha situat a només 2 punts de promoció d'ascens a la superior categoria després de guanyar aquest diumenge a l'Europa pel resultat de 3-0. Ara, però, l'assignatura pendent del Terrassa continua sent la de guanyar fora de l'Olímpic. El proper cap de setmana tindrà l'oportunitat de fer-ho al camp del penúltim classificat, el Vilassar de Mar. El Terrassa Futbol Club torna a mostrar la seva solidesa a l'estadi olímpic amb una clara victòria davant l'Europa, la sisena de la temporada. Els de Gràcia van tenir la primera oportunitat de gol amb un xut de Fran Bea que es va estavellar al pal, però un minut després la resposta dels d'Agustín Vaques. Joan Grassa, en una jugada personal, va batre amb un xut creuat al porter Moja. Poc abans del descans, Civil va posar a prova Ortega, que un cop més va ser determinant. A la segona meitat, una jugada iniciada per Cristian i continuada per Nils va deixar encefat el segon per Belillas, que va aprofitar la pilota rebutjada pel porter de l'equip gracien. Sabemos interpretar lo que queremos durante el partido, en qué momento del partido queremos hacer una cosa, queremos otra, y luego, bueno, el mérito evidentemente luego lo tienen los jugadores ahí dentro que saben lo que tienen que hacer, que bueno, que utilizan la calidad de los que tienen una calidad muy alta en los momentos necesarios y que luego son prácticos también en, bueno, en los momentos que posiblemente podamos pasar más apuros. Amb 10 jugadors per l'expulsió de Javi Navarro per doble groga, els agarencs van poder ampliar l'avantatge. Àlex Fernández, amb un llançament llunyà, va enviar la pilota al pal. Ja a les acaballes del partit, un penal de Marín per unes mans dins de l'àrea va ser transformat per Raúl Torres en el definitiu 3-0. Amb aquests 3 punts, els d'Agustín Vaques ocupen la 7a plaça, a només 2 punts de la promoció. El proper partit serà diumenge al camp del Vilassar. A la mateixa tercera divisió, victòria del Cerdanyola davant el Figueres per 2-0. Els vallesans sembla que han agafat una bona dinàmica de resultats i han decidit un partit en el que han estat millors amb 2 gols al final de cada part. El Cerdanyola guanya 2-0 contra la Unió Esportiva Figueres en un partit en què no han patit més que en la segona part. Han començat millor els locals i han tingut alguna ocasió per avançar-se, però ha estat Jota qui ha posat l'1-0 poc abans d'arribar al descans amb un xut des de la frontal de l'àrea. En el segon temps, els visitants han estirat línies i han tingut alguna opció per empatar, però ha estat el Cerdanyola qui ha fet el segon en el minut gairebé 90 amb un xut creuat d'El Hadji, deixant així els 3 punts a casa. Sabíem que a la primera part patiríem, que hauríem de defensar joc directe, segones jugades, que estaríem obligats a defensar tirs, centros, però bueno, jo crec que el Cerdanyola ho ha fet molt bé individualment en el duel. Ha estat millor que nosaltres. Però bueno, sabíem que a la segona part ells apretarien una mica, han tingut un quart d'hora que no hem estat bé i ha estat molt bé, però després a la contra doncs, bueno, hem tornat a poder matar el partit, l'hem matat una mica tard. La victòria situa el Cerdanyola 13è amb 17 punts, mentre que el Figueres se situa 7è amb 21. A la primera catalana de futbol, el Sant Cristòbal es manté com a líder del seu grup després de guanyar el Viladecans per 2-1 en un partit en què hauria pogut golejar el visitant. La bona trajectòria de l'equip de Can Anglada queda evidenciada amb els últims 7 partits en què ho ha guanyat tot, tret d'un empat. Al Sant Cristòbal li tocava per primera vegada defensar el liderat aconseguit la setmana passada al camp del Balaguer i ho ha aconseguit amb suficiència superant el Viladecans per 2-1. La primera part ha estat força equilibrada, però els Oliver Vallabriga s'han avançat gràcies a un clar penal comès sobre el japonès Ao, que ha estat escombrat per Mario Saborido. Tot i les protestes del Viladecans, hi ha contacte i la falta a l'interior de l'àrea no té discussió. El llançament des dels 11 metres l'ha transformat el mateix Ao, enganyant molt bé Santi. A la segona meitat, el Sant Cristòbal no ha patit massa per mantenir el resultat, excepte en aquesta bona jugada visitant que intercepta molt ben col·locat Adri.
La sentència ha arribat al minut 78 quan novament Ao ha rematat a l'escaire una centrada de Pablo Prieto. La victòria ja era al sac i ben lligada. Ni tan sols el gol del Viladecans, al temps de descompte, la faria perillar. Estos son los partidos que hoy no ha sido a lo mejor un partido muy vistoso, pero el equipo ha trabajado muy bien y hay que darle una importancia. Yo creo que de los partidos que hemos jugado hasta ahora ha sido uno de los más difíciles. Y al final hemos trabajado muy bien y hemos sacado los tres puntos. El Sant Cristóbal, doncs, segueix líder de la primera catalana amb dos punts d'avantatge respecte al Balaguer. La propera jornada se les haurà amb el Sant Boià. El Centre Cultural de Terrassa acull l'exhibició dels audiovisuals seleccionats pel BOC, versió original en català. Es tracta d'una mostra creada i organitzada per Òmnium Cultural per donar a conèixer el món audiovisual català. Terrassa ha estat una de les 23 ciutats que ha acollit la mostra BOC, versió original en català, un esdeveniment creat i organitzat per Òmnium Cultural per donar a conèixer el món audiovisual català. El BOC es fa des del 17 de novembre i fins al 27 a diferents ciutats, on es projecten els 15 curtmetratges seleccionats, 11 websèries i 25 micrometratges. Una de les sorpreses de l'organització ha estat la gran quantitat de curtmetratges que s'han presentat per la mostra. Es van triar 15 curtmetratges dels 122 que es van presentar, cosa que ens va sorprendre agradablement, no? Perquè pensàvem, home, això en tindrem 20, 25, 30, amb una mica de sort. Òmnium és una entitat molt activa, amb molts camps oberts o molts fronts oberts, on estem intentant, doncs, des de fa 50 anys, defensar, ajudar i col·laborar amb la llengua, amb la cultura i el país. El proper 2 de desembre es coneixeran els audiovisuals guanyadors a les tres categories: curtmetratges, websèries i micrometratges. A cada categoria hi haurà dos premis, el del jurat i el del públic. El jurat del BOC està format per Àlex Gorina, Gina Tost, Jaume Martí, Ramon Tirmes i Patrícia Font. Des d'Òmnium Terrassa han avançat que probablement es farà una entrega oficial de premis a Barcelona que poden arribar als 4.000 euros. Per l'exhibició de la mostra, Òmnium de Terrassa ha optat per fer-la tota en un sol dia, diumenge, al Centre Cultural. Des de les 10 del matí fins les 8 del vespre, només s'ha fet una pausa entre les 2 i les 4 de la tarda, tot i que han seguit les projeccions per a aquelles persones que s'han volgut quedar. Segons han explicat a la presentació de la mostra, versió original en català, és una de les vies que ha iniciat Òmnium Cultural per anar ampliant les seves activitats a altres fronts més enllà del món de la literatura i del politico-social. La mostra de curtmetratges i websèries catalanes també ha passat per Sant Cugat, en concret a les sales de Cinesa. Els assistents han pogut votar les propostes que més els han agradat i han entrat al sorteig d'un abonament de la plataforma de continguts sota demanda Filmin. L'entitat Versió Original en Català i Òmnium Cultural han aportat el seu gra de sorra en la normalització del cinema en català a les sales de Catalunya amb l'organització de la mostra de curtmetratges i websèries catalanes que s'han projectat aquest dissabte a Cinesa Sant Cugat. El president d'Òmnium Cultural de Sant Cugat, Lluís Bonet, ha volgut remarcar el seu objectiu de fomentar la llengua catalana i donar a conèixer els tècnics i promotors culturals que es mouen en els mitjans audiovisuals. Només cal veure la quantitat de cinema que es veu, que ben poc és en català, com per veure la importància que té aprofitar aquest mitjà de comunicació precisament per fer una promoció de la llengua. Les projeccions han començat a 1:15 del matí i s'han allargat fins a 1:15, hora en què el públic ha pogut gaudir del llargmetratge del dia, El rei Borni. També s'ha pogut veure un capítol de la websèrie Voltes i Voltes. Una vegada finalitzada la sessió, a les 2 de la tarda, els assistents han pogut votar el curt que més els hi ha agradat i han entrat en el sorteig d'un abonament a la plataforma de continguts Filmin. La responsable de comunicació d'Òmnium Cultural, Sílvia Solanelles, ha agraït que Cinesa Sant Cugat hagi acollit aquesta proposta. Cinesa és l'únic cinema comercial a tot Catalunya que ha obert les portes d'aquesta mostra. Aquesta mostra ha estat acollida per 25 ciutats d'arreu del país i tindrà una durada de 15 dies en què les sales poden decidir quins dies emetre els curtmetratges. Un elenc format per gairebé 130 persones ha portat Carmen, la coneguda òpera de Bizet, a l'escenari de l'Auditori Municipal. Ha estat aquest passat divendres i també diumenge. Després de la Traviata, Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa ha assumit el gran repte de portar a l'escena Carmen. En 4 actes, Michelle Francis i Itziar Ortega són les dues sopranos que donen veu a Carmen i Micaela. En les principals veus masculines, el tenor Facundo Muñoz és Don José i el baríton Alberto Cáceres és Escamillo.
Amb imatges enregistrades per alumnes d'enginyeria de l'audiovisual de l'UPC de Terrassa, tanquem aquí l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta jornada, avui Dia Mundial de la Televisió. Bona tarda.